Sense córrer. Ella i sense córrer. Hallo, Lucas. Hallo, Maggie. Digues, hola. A veure com l'acaricies una miqueta, una altra vegada, que ho fas molt bé. Ai, mira, ara fa un pipí. La Maggie. Bueno, doncs pues no, al mig del camí i li fas una abraçadeta. Ah, sí? Vale, posa't aquí al mig del camí i fes-li una abraçada. Fes-li. Oh, que bé! Sí! Que guapos que sois!